a mi hijo, ¿no? Vale. Sí, claro, bueno. Lo que pasa es que han crecido tanto. Y a Berlín, ¿no? ¿Dónde? A Berlín. Perdona, Arcadi. Sortint endavant. Pots fer una cabordada. No, no, si ja l'has fet. M'has tapat el pla. Ah, sí? Hombre. Ha sigut sense voler. Hombre. Mercè! Perquè es fan més ous que una altra cosa. No, perquè... molta gent. Ja. Per cert, no l'he vist, avui. No, és veritat, no l'he vist. Ahir l'he vist, sí, que diuen. És que viu a Gràcia. Sí. Bueno, que igual la nit ahir se li va fer llarga al Josep, al Heavy. Thank you.
meva, perquè la meva, ostres, tu, a la que veu algú que ja porta una gorra, saps, una motxilla, alguna cosa estranya... Pilota cap aquí, Cris. Mel. Molt bé, Sílvia, molt bé.